o l'absenta, doncs ell, un dels tòxics més utilitzats, però que també s'ha fet servir com a estimulant, perquè en dosis apropiades t'inspira, te fa creatiu, te dona més llum a l'hora de fer poemes, de pintar, de fer música, i hem tingut a moltíssima gent, ara que tenim ocasió de veure alguns, que deliberadament s'intoxicaven amb el donzell. La planta es diu donzell, en castellà ajenjo, és una planta que podem posar en vi i l'alcohol va extraent part de les substàncies que té el donzell i tindrem un vi amarg perquè el donzell és amargant i estimulant, per exemple, de l'apetit. Com que a esta planta, al donzell, en alemany se li diu vermut, on sona vermut? Què és? Vi, que originalment tenia donzell posat allà dins. Però podem posar també aiguardent. I aleshores li direm el nom en francès. El nom en francès d'esta planta és absent, absenta. Ens sona la paraula absenta? Clar que sí. Ara després tindrem ocasió inclús d'olorar-la, contactar-la, en fi, i si voleu fer poemes després, també. A veure, igual hi serà. O pintures, així anava a deixar mostres millors. Donarem exemples, a veure qui s'anima. A veure qui s'anima, i ja es veureu, Doncs ell absenta, hi ha una substància que té l'absintina, que és la que te col·loca, t'estimula un poc, i una altra al costat, que no es separen, que és la tuiona, que si tens alguna alteració psicològica dispara això i pots començar a fer bogeries. De fet, un dels grans consumidors era Van Gogh, era un habitual de l'absenta i en un moment d'aixòs d'arribat agarra l'orella i se la talla. I de fet, mor havent perdut en part la raó. I el seu metge, el que l'ha cuidat i sap que en part el que hagi acabat així és degut a la substància que anava a dins del donzell, però com que el donzell és una herba que dura poc, diu, plantaré un arbre que també té la mateixa substància. La substància es diu tuiona i l'arbre és la tuia, una mena de ciprer, que té, com el que diu, les fulles, formant plans. Doncs bé, si uno va a la tomba de Van Gogh, veurà que allí als peus hi ha plantada una tuia. És un homenatge que li va fer el metge a aquella substància que havia mort a Van Gogh. Les tuies estan per ahí plantades. Ah, bueno, aquí hi ha tuies, eh? Sí, el que no pares que no se la menja. No cal anar sent massa. No, això són plantes de jardí, eh? Són plantes de jardí. No, simplement havíem fet un xicotet homenatge a l'absenta, la terrible absenta. Però és una part tan important de la història de la cultura europea que ens pareix important dedicar-li una miqueta de temps. No? Ahí teniu la fórmula de la maleïda tuiona, la substància que era la que causava una degeneració neurològica que està en la raïl en part de la creativitat, de l'absintina, de tota aquesta gent, sobretot a partir de mitjans segle XIX a principis del segle XX, va ser una autèntica moda el consum de l'absenta i està en la raïl de l'art modern. Jo l'altre dia vaig fer un poc de prova, i a veure, molts quadres de Picasso estan dedicats al tema de l'absenta. I m'han anat de moment, però n'hi ha més. Ahí tenim diferents quadres de les diferents èpoques de Picasso, l'època blava, el cubisme, etc. Sempre en l'absenta com protagonista. L'absenta és el licor que hi ha en el primer quadre de color verdoso, que és molt típic, aquesta combinació de l'absenta i l'àlvia que forma aquest color verd, però diferents quadres dedicats a l'absenta. És un tema recurrent dels pintors impressionistes, dels poetes d'aquella època, que són a l'origen de l'art modern. Com dir, passa. Però no...
no únicament pintures. Picasso també té escultores, dedicava de quan en quan a fer algunes coses, i té una escultura que no sé si sabreu molt bé què representa, però ho comprovareu després. És una representació de com se preparava l'absenta en el París de principis del segle, finals del segle. Ahí és una copa d'absenta interpretada artísticament en una cullereta i un terró de sucre damunt. Era la manera que tenien els francesos entonces de preparar l'absenta i que després farem una miqueta la representació d'això. Passa la següent, Manet. Pues el primer quadre famós per escandalós de Manet, quasi el pare dels impressionistes, era major que la resta, és el bevedor d'absenta, i teniu la copa, pega-li, fonamental, perquè igual no se veu massa, però l'ampliem, pega-li una volta més, que va fer a més diferents versions, i m'interessa que vos fixeu la copa en el color verdós, este típic de l'absenta, i el que és la cullereta. Cullereta que ara us ensenyaré alguns exemples de culleretes d'estes d'absenta que tenen una funció molt concreta. Este quadre va ser un escàndalo, va ser rebutjat en l'exposició de París de 1859 o per ahir, i podem dir que és el principi de l'impressionisme en França, en París, en aquí del post. Toulouse-Lautrec, representant a un famós, anem a contar-les història, el famós bevedor d'absenta, ahir el representat en un cafè parisí d'aquella època de vèncer l'absenta. Passa. Cobain i la bevedora d'absenta. Hi ha un sifó en el qual mesclava l'absenta. Més encara, Van Gogh. Evidentment, si n'hi ha un personatge associat habitualment a l'absenta, com ha dit Daniel, és Van Gogh. Potser el que va sofrir més les conseqüències negatives de l'absenta, i també les positives, perquè sabeu que és un dels artistes més reconeguts dels nostres temps. Ahí està representat pel seu amic, és Van Gogh, en el marcat ahir, perquè no se veu molt bé, però és una copa d'absenta. Vinguem dissociament. Altres més, Raffaelli, dels autors menys coneguts, però que va dedicar també diferents quadres, diferents pintures als bevedors d'absenta. Ja en un tono tan creatiu, diguem, ja no és l'art esplèndid, aquí ja se representen més els problemes socials de com les classes, ja no els artistes, la seua bohèmia i tal, sinó les classes populars degeneraven, en busca d'estímul també acabaven degenerant, i se representa molt en aquestes coses. Posa ahí perquè este quadre, precisament, el de baix, els dos bevedors d'absenta, s'ha subhastat fa relativament poc. Qui ho diria? Qui ho haguera dit el senyor Raffaelli? I crec que per 3 milions de dòlars, res. Passa. Altres més, Veró va dedicar tota una sèrie als bevedors d'absenta, moltes voltes representant a les dones, acompanyant els seus homes, que encara un poc de llagorries, mentre l'home es pegava a l'absenta, Bertrand, la bevedora d'absenta, fixeu-vos la quantitat de quadres dedicats al tema de l'absenta. I el que diem de la inspiració, aquests dos quadres són molt famosos perquè ens representen la famosa fada verda, l'hada verda, el fe verd. Ahir el bevedor d'absenta, i en els últims moments, quan el cambrer està esperant tancar, a veure si se retira este home, però se li apareix la fada verda en el moment d'inspiració. O el quadre de Manyan, la musa verda, en què la musa atrapa l'artista. Està molt bé si pagar-lo o donar-li per fi la inspiració de l'obra maestra. Podríem parlar de més coses. La literatura, doncs el mateix. Poemes dedicats a l'absenta, els bevedors d'absenta, la novel·la famosa en aquells temps. És inseparable de la cultura francesa i, per tant, europea, entonces, del canvi de segles. Però si n'hi ha un autor associat a l'absenta, un literat, hem parlat dels pintors, és precisament Rimbaud, un dels grans poetes, creadors
podríem dir, a la literatura moderna. I he posat ahí baix perquè últimament l'absenta també està un poc de moda. Hi ha grups que intenten reivindicar-la per la seva història il·lustre. I és l'Académie d'Absence, d'una associació italiana per la tutela de l'absència, la genjo, l'absenta. No? Posen lo de l'associació italiana esta perquè Absence és el nom que se va inventar Rimbaud per al·ludir a l'absenta en les seues obres literàries. Sempre l'absenf, la veritat és l'absenta. Més, inclús a les pel·lícules. No és tan conegut, lo dels pintors, molta gent no ho coneix, però no és tan conegut que algunes de les primeres pel·lícules en el París d'aquestes èpoques, clar, es van dedicar a l'absenta. Per exemple, la senyora Lieschi, que va ser una de les pioneres, la senyora ahí, de la càmera i tal, pues va dedicar una pel·lícula a la Bonne Synth en el segle, al final del segle XX. Bueno, i altres obres, com la Synth, una pel·lícula americana, muda, clar, de 1930. Més, l'absenta era un deliri social, entonces, és que ara no ens podem fer imatge de hasta quin punt se considerava el estímul, el plaer quasi més important que se podria donar. Basta mirar la fantàstica publicitat, no? Per el seu sentit artístic, de com s'associava també a les dones, en el seu erotisme subtil, no tan subtil, però que ve molt lligat a aquest tipus de begudes, evidentment, i associat a la dona. No? Inclús també s'associava a la salut. Ara us pareix un poc estrany, però bueno, ja hem dit que salut, toxicitat, depèn de dosi, depèn de situacions, depèn de... Fixeu-vos el cartell ese primer, l'acid oxigené, que era una marca d'absenta d'entonces, era un invent d'un senyor que deia que la seva absenta, perquè estava oxigenat, no se sabia molt bé quin era el procés que feia ahí, pues era ser més antic. És la meva salut. No? Salut, toxicitat. Era veritat, era mentira. I ese senyor deia que ser més antic. Bueno, passa. Però va arribar el moment en què les autoritats ja preocupades per l'abús, per la promoció de l'absenta, van començar ja a dir, bueno, què és el que passa aquí? I és quan se va descobrir el principi de la tullona, que era, efectivament és un principi neurodegeneratiu, i se va començar a fer la propaganda contra aquesta extensió de l'absenta en tota la França, en França i en la resta d'Europa. No? Publicitat com esta, l'alcohol volà l'enemic, le crida cada got d'absenta és un pas a la natura, etcètera. Se comença a fer esto. Fins que finalment arriba la mort de la fada verda, la feta, i primer en Suïssa, en 1910, crec que és, i després en França, 1915, se prohibís la comercialització i la venda de l'absenta. És molt bonica, reivindica el simbolisme que tenia, no? L'autoritat, el decret ministerial i la fada verda, la fada morta, ahí, finalment per els decrets ministerials. Bueno, s'ha acabat en un moment gloriós de la història de la cultura, potser començava un altre període més sa, més respectuós de la salut humana. La història és així. Gràcies. Justament, és un tema que jo me talli. Sí, sí, lo de l'absenta és apassionant. Hay una cosa, vos heu fixat que algunes de les dones que apareixien, com ha dit Carles molt bé, és una beguda que també podien prendre les dones, eh? Abans estava molt mal vist que les dones prengueren en públic alcohol, vi, per exemple. En ocasions, perquè el que muntàvem a l'antiga Roma era una qüestió, diguem, ja de delicte, diguem, tipificat. Pues l'absenta ja era una beguda que les dones podien accedir a ella. Però hem vist que a banda d'aquelles figures esplèndides que estan dient-nos que la vida és bella gràcies a l'absenta, quan els pintors dibuixen dones, o homes també, bevent absenta, es veuen ja tristos. En certa mesura,
ausents. Com que això se prenia sobretot en fi de setmana, molta gent després no anava a la faena pels efectes de l'absenta. I alguns diuen que d'ahí ve el nom de absentisme laboral. No va a la faena, perquè és al real. Pero una parte importante del ritual eran sobre todo los culleretes estos. Estos culleretes que he visto en los cuadros de Picasso, en la escultura de Picasso, son los culleretes de absenta. No sé si los has visto alguna vez. Eran de diferentes tipos, aquí tenemos dos modelos, digamos, clásicos. Y lo que se fea era, primero, que és un anís, eh? L'absenta, bueno, hem parlat de l'absenta perquè té l'absenta, la gent, el donsell. En realitat és una mescla d'alcohol, absenta, anís, sobretot en França era anís estrelat, un anís que ve d'Àsia, i fenoll. També apareixen una miqueta rere Galícia i altres herbes que hi ha en secret de cada fabricant. No? Però és un anís, en realitat. Lo que pasa en el componente este especialmente magic, que es la absenta, la tullona y la absentina. Bueno, les posaba la absenta, la fe forteta o... ¿Qui va a tastar? No va a tastar ningú. Tots que vulguen. Tots que vulguen. Després podem així fent una fila, una volta ja. Ja li peguem, pues ja farà. Hem d'imaginar-nos a Degà, a Toulouse-Lautrec, a Van Gogh, en totes aquestes coses, clar, si no, no té gràcia. A Vigo, a Mallarmé, a Hemingway, a Rossinyol, vull dir, la pleia d'artistes que bevien absenta per inspirar-se anava d'arquitectes, a pintors, a poetes, a qualsevol d'estos que volien inspirar-se. L'absenta era fantàstica, eh? Terrons de sucre. Però no se tiren directament al bot, no? Quina vulgaritat. La delicadesa. La delicadesa. És ritual, important. Se posa la cullera i se posa el terrós. I ara... Esto imaginem un recipient a Rubó, no? En una xica estilitzada que agarrava la baixeta i tal, però bé. I simplement... Que va caent? Va caent suaument. Filtrant-se per el sucre que va desfent-se al mateix temps. Per a llevar-li un poc també l'amargor, endolcir-lo, és més agradable el tast. Aquí no era tan pacient, agarrava directament la botella i ja està. O com alguna de les dones dels quadros de Picasso en el sifó, xorrar de sifó i ja està. Era una part molt freqüent aquí tindre en els bars el sifó, te posaven l'absenta i tu en el sifó anaves xur, xorro de sifó i te feies l'absenta en el sifó. En aigua, en la vila amb cafè gelat, i fan el que es diu el Nardo, en homenatge a Celia Gámez, la cançó eixa de Nardo Caballero, tot això, que la van inventar quan ella va anar allí, va acabar la representació i ell van dir, pues mira, tenim cafè gelat, anem a més clara perquè no tenien sinfònica, i va posar l'absenta al cafè gelat, és la beguda típica, en aigua llimó,
l'absenta. En el botilló també, en efecte, hi havia en alguns puestos també estava llevant. Quan vam fer una paella, vam trobar el botilló i no podíem, exacte. Però sí, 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 eren les formes habituals que se trobava uno ahí, el botilló, el sifó, l'aigua, el cafè gelat, era l'àvia llimó, eh? És segut un... El valencià és una de les coses que ens caracteritza en general és l'afició que tenim a fer combinats. De tot. De begudes alcohòliques entre elles, eh? És que no hi ha poble quan no tingui, diguem, els seus combinats i que s'inventen, però també de begudes no alcohol. No alcohol. L'afició a combinar. En el cas de la seta, esteu dient, va dir-te uns quants, i la paloma. Com? La paloma. La paloma mateixa, el lobolet, el afuegaet, i tal, i vas fent, ara que més, ara menys, que surt el gotet, que hi tens primer una cosa, que hi tens primer l'altra, si vols fer. La turbidesa, de fet, se torna així a blanc, en aquest cas verdós, se deu a l'anetol, o sigui, el component de la vis. No és soluble en aulla, entonces quan hi tires aulla fa una massa opaca. Sí, sí. I el sucre donaria igual mesclar-lo sense tapar-lo que la fullera. Seria menys diuen que té que ser aixina subtil, poquet a poquet. Mística. Sí, sí. És la mística. És la part de ritual que també és que reconeixen, pues, al millor miren d'un grup social que feia pues, con lo del té, l'elaboració, el ritual del té, que nosaltres al millor en fem en 5 minuts, en Anglaterra tardàvem mitja hora i te'n vas a Xina o a Japó i a millor se tiren mig matí per a fer el té. Sí, bueno, sí, no? Sí, molt important, pues, exacte, és pegar-li això. Sí, és això. Després agarres la cullera i era el que estava representat en aquell quadre mític, de Mané, del bebedor d'absenta en la cullera xina. Sí, sí. Ja, la cullera. Bueno, qui vol? Si estiguera Van Gogh, no... No, no ho muntaria, s'hauria fet el got sencer. Menos xorra és... Gotets. Seria qüestió de posar una miqueta en cada gotets. Sí, anem a fer gotets menús, si voleu, si vol, tota... Fa que nosaltres també... Veu, bueno, no podem jo no massa perquè de Covid. Mentrestant comenta qui no vulgui absenta, cuidado, l'absenta ara està permesa, no està prohibida, perquè ja no té problema. S'ha descobert, diguem, com fabricar absenta. Tots els components...